Comissió d'Equitat neix ja del propi mandat d'aquesta Junta, que quan entrem portem en cartera incorporar sí o sí una comissió que abordi tots aquests temes, perquè ja era un sentir majoritari en el món casteller que començaven a sorgir aquests grups de treball, aquestes comissions sobre aquest tema, i per tant calia que la coordinadora aixoplugués totes aquestes iniciatives i mirés de donar resposta a tot el que, estava sorgint, no potser des d'una urgència ni d'una premissa de casos, sinó d'una necessitat que ens envaïa, en tant que les colles són un reflex de la societat i per tant el que batega la societat a les colles també batega i s'ha d'anar actualitzant i donant resposta a aquestes situacions. I la veritat és que des del minut 1 va ser la primera comissió que vam crear, ha estat la de més èxit participativa, a més de molt de ressò i amb molta feina de moltes colles implicades i moltes persones amb moltes ganes de treballar i unir i sumar esforços en tot aquest tema, no?, que estem parlant de gènere, de LGTBI i de racisme, que són les tres línies on actuem. Sí, jo vinc d'una família castellera anomenada Estocafuixes. A mi m'agradaven molt els castells de petita i acompanyava el meu pare i els meus germans a tots els assajos. M'admirava com pujaven, a mi m'agradava molt, però no em deixaven pujar i, bueno, no ho entenia. Però amb el meu germà i uns amics anàvem a la platja i ens deixaven, em van ensenyar a pujar els castells. Un dia, a l'assaig, que havia molt poqueta canalla, el cap de colla no sabia què feia, llavors mon germà li va preguntar: per què no la proves? S'ho va estar repensant una mica, però al final va vindre cap a mi i em diu: com te dius? Dic: em dic Carme. Em va fer pujar i el baixar em diu: bueno, Carme és un nom per una persona gran, te diré Cuca. A partir de llavors vaig començar a pujar a totes les estructures i els pilars. Fins que uns anys després, em anava fent gran, i un dia se m'apropa al cap de colla i em diu: tindries que deixar de pujar, diu, perquè clar, si caus i te dones un cop al pit, diu, això pot ser molt dolent per una noia. Va ser una mica frustrant, però com jo volia seguir vinculada a la colla, vaig agafar i vaig aprendre a tocar la gralla. Fins que anys després, amb el meu germà, que era segon cap de colla, em va dir: vols tornar a pujar als castells? I com a mi realment m'agradava molt, vaig tornar a començar a pujar de quins i de terça en el pilar de 4 caminant de la Mercè. Fins que un dia, doncs, una caiguda inesperada em va apartar una altra vegada de poder tornar a pujar els castells. Ara, en aquest moment, faig de falca, faig de crosses, faig de pinya, amb la mateixa il·lusió que quan era realment petita. El trànsit al món casteller ha sigut molt fàcil. Ha sigut gràcies sobretot a la canalla, que és la part de la colla més sensible, que són els que més oberts de ment són i els que més t'ajuden en tot. A part de tots els companys, tant sigui tècnica de troncs, tècnica de pilars, tot el gruix de la colla, especialment tant la canalla com els teenagers, la gent adolescent, són el col·lectiu de la colla que són molt més receptius a aquest tipus d'individualitats personals. Per què? Perquè la part més jove és la part que està més oberta a identitats, expressions de gènere, orientacions de sexuals, un àmbit molt gran de ventall de gustos, que són, juntament amb les petites tibances que pots tenir de creences religioses de molta gent que pugui ser molt contrària o molt reàcia a un trànsit de gènere, doncs quan el viuen aprenen moltes coses. Jo sempre dic que jo no transito sola, transito tant amb la meva família com amb la gent de la colla. El novembre de l'any 80, un grup de dones, nenes i algunes mares dels minyons, ens vam reunir en secret per assajar castells, per poder fer una sorpresa el dia de la diada. Vam estar assajant i vam poder fer un 4 de 5 net, que ens va sortir molt bé i, bueno, estàvem exultants.
ens van demanar en aquell moment si érem capaces de pujar-lo sobre una base d'homes, amb una pinya, i vam dir que sí, vam fer-lo i vam estar encara més exultants perquè ens va sortir bé. Això ens semblava que havia quedat aquí, no ens havíem plantejat res, i de cop, al cap d'una setmana, La Vanguardia ens treu en portada, amb un titular que era El feminisme arriba als castells, i una cosa com si fos increïble que les dones poguessin fer castells, perquè era una cosa mai vista. Això ens va esperonar encara més i animar a seguir amb la colla. De tota la trajectòria que vam fer, va haver-hi dos moments importants per nosaltres, a part de moltes discussions, moltes converses, moltes ponderacions. Va haver-hi dos moments molt importants, que van ser la Candela, el mateix any a Valls, en la qual vam sol·licitar fer un castell, finalment ens van deixar fer un castell, i tot un carrer que estava ple de colles castelleres, quan vam pujar nosaltres, vam fer el silenci més absolut del món. Teníem molta pressió, però el fet d'aconseguir descarregar aquells castells encara ens va fer anar amb més ganes a seguir avançant. Vam seguir avançant i vam arribar al nostre sostre tècnic, que era la Torre de Sis, i el primer cop que la vam fer també va ser a la plaça de la Mercè, a les Festes de la Mercè a Barcelona, i també ens va fer un molt impacte, no? Allà al mig, tota la plaça de Gom a Gom, poder fer aquesta Torre de Sis. A partir d'aquest moment, o durant tot el procés, ens anàvem qüestionant constantment quin era el nostre objectiu, perquè el nostre objectiu, en el fons, d'entrada va ser l'atzar. Després vam dir, aviam què fem, fem una colla de dones, però no volíem fer una colla de dones independents d'una colla d'homes. Volíem que les dones tinguessin un lloc a les colles castelleres indistintament que fossin homes o dones. Vam veure que a partir de l'any 83 ja començaven a haver-hi moltes dones que anaven ocupant diferents llocs, tant al tronc com sobretot a les crosses, algun contrafort, algun baix. Per tant, ens va semblar que la nostra feina d'iniciar aquest projecte començava a no tenir sentit. I el que sí que tenia sentit era dir, haver obert una porta, haver obert camí, perquè totes les colles veiessin que les dones teníem la possibilitat d'ocupar diferents llocs en un castell. Bé, com segurament tothom sap, els castells originàriament eren només d'homes, com la major part de la cultura popular, però a mesura que a partir dels anys 80 es va incorporar la dona molt casteller, sobretot en les estructures de tronc, hem vist com la presència de dones arriba als nostres dies al 40% de dones que formen part de les colles. Això ens podria semblar d'entrada una bona notícia, però si fem un anàlisi de quin rol juguen les dones en les colles, veurem que el que estem fent és reproduint patrons que s'estan produint en la societat. I, per exemple, tenim molt poques dones caps de colla, molt poques dones presidentes i molt poques dones que formen part de les juntes directives. I quan hi formen part és amb uns rols també molt estereotipats, és a dir, o són majoritàriament secretàries o són majoritàriament caps de canalla. Sí que veiem que en els darrers potser dos anys això està evolucionant positivament, cada vegada hi ha més dones amb càrrecs de responsabilitat, però pensem que queda molta feina per fer per normalitzar aquesta situació. Doncs la comissió porta ara pràcticament dos anys de treball molt intens, un treball de conèixer el terreny que estàvem trepitjant, que no ha sigut fàcil realment. Som conscients des del minut 1 que som una comissió que a vegades pot generar certes incomoditats i per tant calia treballar-ho des del respecte, des de l'amor, sempre des de l'ànim de l'educació i la sensibilització i, per tant, la transformació, i no pas mai des d'una crítica o una perspectiva destructiva ni invasiva en cap cas. Llavors, aquests primers anys els hem centrat molt en diagnosticar quin és el mapa i el panorama que tenim de la situació a través de l'enquesta que vam fer. Ens vam centrar molt en campanyes de sensibilització en els dies internacionals marcats afins a la nostra temàtica, amb la campanya Som Exemple com una primera passa per apropar-nos i donar-nos a conèixer tot el món casteller, sobretot aprofitant que el 2018 era any de concurs. I a partir d'allí estem construint unes dinàmiques de treball on es basen en la prevenció, la sensibilització i la pedagogia. Creiem bàsic el manual de diagnosi generalitzat per totes les colles i que cada colla, amb la seva autonomia,
i les seves idiosincràcies pugui agafar i adaptar-ho amb un model de protocol vers agressions, que això és bàsic i fonamental, i un possible pla d'igualtat en tant que ara comença a ser força obligatori que totes les entitats i organitzacions comptin amb un pla d'igualtat en tant que ens relacionem amb l'administració i és una exigència d'aquesta. Per tant, seria de dotar no només de mecanismes d'ajuda, col·laboració i treball en xarxa que establim entre moltes colles i moltes de les seves membres, sinó també dotar d'un cos documental on les colles puguin agafar-se per fer front a la situació pròpia de cada colla.